Sorea ha col·laborat amb el Festival Internacional d'Ornitologia del Delta de l'Ebre, que enguany ha celebrat la 4ª edició, on ha presentat el programa de voluntariat ambiental corporatiu Bioobserva, mitjançant un taller d'iniciació a l'ornitologia i la visita als aiguamolls de depuració que gestiona el grup al Delta de l'Ebre. Bioobserva, del que es tracta és d'un projecte de voluntariat social corporatiu i el que estem fent és un projecte innovador absolutament, perquè el que fem és integrar el que seria la ciència ciutadana a el que és el món empresarial. En aquest cas, aquest projecte es fa juntament amb l'Institut Català d'Ornitologia i el que estem fent és primer una formació pels treballadors, pels voluntaris de l'empresa que volen participar en aquest programa, que bàsicament el que consisteix és durant una part del seu temps de feina observar una sèrie d'aus que han estat identificades com a bioindicadores. Això vol dir que la qualitat tant ambiental com de l'aigua serà molt bona sempre i quan se trobin totes aquestes espècies. Aquestes observacions després són utilitzades per personal de l'ICO per poder fer el que serien estudis de migració, estudis de nidificació, etc. Les espècies, primer, s'han intentat assolir un grup d'espècies que siguin fàcils d'identificar, que la gent pugui arribar a elles de manera fàcil. Per tant, tu agafes un grup d'espècies molt concret, vinculades a aquest medi aquàtic, i en funció de com aquestes espècies arriben, s'implanten, se distribueixen en aquest espai i se van reproduint, van donant informació que després serveix per mesurar la tasca que fan els gestors del centre, del lloc en concret, i saber cap a on han de reconduir les tasques que estan realitzant. El taller d'iniciació que hem pogut realitzar aquesta tarda pel personal que treballa en les plantes i que estan involucrats a dintre del projecte Bioobserva està pensat en la finalitat de que puguin tenir les primeres eines bàsiques per poder identificar aquestes espècies diana, aquestes espècies objectius. Estem parlant de 22 espècies objectiu i que de certa manera tinguin les eines necessàries perquè en el seu lloc de treball puguin identificar-les de manera fàcil. Tant a començament d'any, als mesos de gener com a la primavera, se fan uns censos especials. Aquests censos consisteixen en fer un recorregut sobre totes aquestes aus i totes les aus que es trobin al seu voltant, totes les espècies que puguis identificar, però també convidem a lo que és tant ciutadania, escoles, com participar a totes les associacions naturalistes que estiguin al voltant de les instal·lacions on tenim en marxa aquest projecte. Ara mateix a Catalunya són un total de 32 instal·lacions que estan dintre de Bioobserva, que estan participant, i 45 voluntaris. El que nosaltres estem fent és anar a buscar quines són les actuacions, les línies d'actuació que poden tenir les administracions on nosaltres estem gestionant el cicle de l'aigua i quines possibilitats tenim també d'integrar dintre de les nostres instal·lacions tot el que seria la biodiversitat. Els voluntaris permeten obtenir una sèrie de dades que després poden ser utilitzades pels científics amb els seus estudis, i nosaltres a la part d'empresa també podem fer projectes de pla d'acció que vagin dirigits a lo que és aquesta naturalització d'instal·lacions que comentava abans a les nostres instal·lacions de cicle de l'aigua.